en tot allò que podem. A partir de llibres que et parlen de jardins aguts i per haver, Vicenç Villatoro ens va exposar a l'Aula de Cultura la importància de la literatura en el dia a dia. Bona part de la literatura del segle XX s'ha escrit per mantenir viu el jardí d'abans de la tempesta. La serenor del mar... Aquest jardí d'infància, del que guardem grans records, és un dels temes que aboquen molts dels autors del segle XX. És una forma de coneixement. És una forma de coneixement de la vida i de la realitat i de la història. I és una forma de coneixement que funciona quan el lector, sense saber de vegades per què, nota que allò està parlant d'ell. Villatoro va parlar de recordar aquestes vivències i racons d'infància i a la vegada va explicar que sovint els escriptors del segle XX l'aboquen per no oblidar. Des d'aquí, perquè hi ha hagut la tempesta enmig, que el jardí passa a ser refulgent, passa a ser fantàstic. Què diu Espriu? Molt ben dit. Ei, ho cuines ara amb el teu record i aquella olor de menta i de tardes remotes d'estiu. Per exemplificar-ho, Villatoro va llegir fragments d'Alcover, de Pla i fins i tot de Rodoreda, on la plaça del Diamant representava aquesta idea de jardí on trobar el sentit de la vida. L'escriptor es va ajudar d'una pissarra per aclarir i exposar millor tot allò que explicava de la literatura, per plasmar el concepte de jardí destruït per males experiències personals i ara enyorat. Que la vida dels autors i la història de les societats ens dona claus per entendre la vida. Finalment, també va demostrar entre gargots que escriure només requereix tres coses: tenir alguna cosa a dir, saber-ne la tècnica i tenir el do de saber-ho fer. Una segona cosa que hi ha qui té, que és un do natural. Hi ha qui té aquesta pena i que no és un do, curiosament,